El que fem ara és passar l'espai que dediquem cada dia a un reportatge. En aquest cas us volem explicar una proposta que neix de la col·laboració entre dues entitats de la comarca del Bages, el Rotary Club de Manresa, que ha finançat tres càmeres per fer videovigilància forestal amb aquesta col·laboració amb l'ADF del Bages Moianès, i ho veiem tot seguit. Castellnou de Bages és un dels termes municipals on hi ha una de les càmeres de vigilància forestal que ha instal·lat Rotary Manresa Bages. Com sorgeix la idea de fer aquesta col·laboració? Bé, fa dos anys que Montserrat Cullerès, que era presidenta del Rotary Club Manresa Bages, va tenir la idea d'ajudar, com tots Rotary sempre, el que fa és col·laborar amb les entitats de la comarca per tenir ajuda. Després ella va sorgir la idea, junt amb l'ADF, per posar aquestes cambres i contribuir a que tinguem vigilància contra els incendis aquí al Bages. Per tant, una aposta de sumar amb entitats pel bé de la comarca. Exacte, això és el que fa Rotary sempre. Jordi, on són aquestes càmeres i on s'han instal·lat? Pues mira, aquí darrere nostre en tenim una, aquí estem al Serrat de la Figuerola, aquí n'hi ha dues, que començant per tota aquella part, agafem tota la part de Castelladral, Navàs, aquí sota tenim Balsareny, cap allà darrere tenim Avinyó, Sallent aquí sota, bueno, i tota la part de, diguéssim, del Moianès, i allà al final hi ha Calders, que allà ens queda una mica més despenjat. I Castellnou de Bages, tota aquesta vessant d'aquí. A l'altra càmera la tenim al Serrat de Castellnou. Aquella, doncs, principalment agafem tot el pla de Bages, tota la zona de, doncs, començant algo de Sallent, Sant Padó, Manresa, evidentment, tota la part sud del Bages. I la tercera la vam muntar aquí a Súria, amb agraïment també a la finca de les Comes, que allà, doncs, vigilem tota la part que és de Súria, tota la part de Sant Mateu i Callús, algun trosset. Ara també ens queda pendent, que és el nou projecte que estem intentant continuar, perquè hem d'ajudar les ADFs, perquè el tema dels incendis, doncs, està cada dia més difícil, i el primordial és que puguin arribar ràpid i sortir, doncs, com han d'anar, i ja sapiguem què hi ha. Doncs ens queda pendent muntar la de Calders, que es fa molts i molts anys que es va muntar, com ens explicarà el Santi, que, bueno, doncs, té unes imatges molt deficitàries i ara, doncs, ens interessa, doncs, poder-la canviar. Per tant, unes càmeres col·locades en punts estratègics que, pel que ens expliques, arriben a cobrir bona part de la comarca del Bages. Evidentment, amb tota aquesta infraestructura quedarà, doncs, entre un 70-80% del Bages cobert, que des de totes les sales de control, amb tots els mitjans operatius, doncs, que poden accedir-hi directament, o qualsevol ciutadà que entri a vigilants.cat, com ens explicarà el Santi, doncs, poden entrar, mirar-ho i veure-ho amb una mica de retras, i els mitjans d'incendis i de prevenció, doncs, poden veure-ho en directe, i la Diputació, doncs, al moment. Santi, explica'ns com us ajuda a les ADFs a aquest sistema, què us permet fer. Bueno, això és bestial, no es pot arribar a imaginar el suport que hi tenim amb això. Llavors això ens ha salvat de moltes, inclús sortides innecessàries, inclús des del parc de bombers, o sigui que hi ha un estalvi de mitjans, i perquè tu imagina't, molts avisos són ara del 112, diuen columna de fum a Súria, per exemple, no? I llavors els mateixos bombers demanen: teniu alguna ADF a la zona que ho pugui verificar, si és així? Llavors, doncs, gràcies a les càmeres, molts cops no hem ni d'avisar cap ADF. Amb les càmeres ja podem veure la zona aquella, i molts cops, doncs, s'ha set dir, doncs, no cal que surti ningú perquè estem veient i és les mines de Súria. I clar, si no tinguéssim aquestes càmeres, segurament hagués anat alguna ADF a veure-ho, possiblement hagués sortit un camió de bombers també a donar un vol a veure si veia alguna cosa. Doncs imagina't els recursos que evita, no? I d'estalvi. Llavors als bombers també els va molt bé, perquè en el cas de l'incendi que hi va haver aquell d'Artés, que va anar tirant cap al cantó de Santa Maria d'Oló, doncs en tenien la imatge a l'instant de l'evolució de l'incendi. L'ampliació aquesta ha estat formidable, perquè hem cobert molt més tros, moltes més hectàrees, gràcies al suport de Rotary. I com, doncs, deien, doncs ja hi ha les de Calders, que les càmeres totes tenen una qualitat i un preu, no? Llavors el que vam muntar va ser el que vam poder muntar aquell temps,
i si les podem arribar a canviar i ficar unes càmeres més bones, lògicament la qualitat és diferent i quan fa servir el zoom, doncs, per veure si és o no és una columna o és pols, doncs també ho veus més clar. Per tant, a banda d'estalvi de recursos, us ha facilitat la feina. Exactament, sí, sí.